Hola, bones. Doncs res, des del celler Jordi Miró de Corbera per explicar un vi que en aquest cas l'elabora l'Andrea. No deixem de ser un celler familiar, tot i que cap de les dues filles volen que diguéssim que són familiars, sinó que és un celler amb tres projectes diferents. Cadascú tenim el nostre i el desenvolupem, tot i que compartim moltes coses. Al final cadascú té les seves idees i cadascú les cuina a la seva manera. En aquest cas presentarem el naturalment blanc de l'Andrea. És una garnatxa blanca 100%, però ja fa 4 anys va començar a treballar amb llevat salvatge i bé, finalment ho va començar a fer pel tema del TR quan tenia 16 anys, doncs ara n'han passat 4 i ha apostat per continuar elaborant una garnatxa blanca, buscant altres textures també, però en aquest cas és una garnatxa blanca llevat salvatge, vol dir que anem a la vinya a fer un peu de cuba, vol dir que vermem uns 30-40 quilos de raïm, els deixem en una gerra d'inoxidable a la pròpia vinya, allí arranca la fermentació de manera espontània i quan està fermentant ho portem al celler on ja tenim el most preparat per poder fer la fermentació. Mínima intervenció i intentar d'alguna manera o altra posar a l'ampolla, diguem, una garnatxa blanca de la manera més pura possible. També és cert, posarem una mica de vi a la copa per a veure si es veu alguna cosa més, tot i que a veure què tal. Perdó. Vale. No sé si es veu massa bé el color, però si veieu una mica pujat de color és perquè el vi fa una maceració pel·licular de 24 hores. Això vol dir que està 24 hores en pells abans no es premsi. Per tant, diguem que hi ha tota una complexitat a l'hora d'anar a buscar, perfilar aquesta garnatxa blanca, buscant la seva singularitat, buscant que aporti el màxim possible del terrer on han nascut les vinyes, perquè al final el que són els vins provenen del raïm i el raïm prové de la vinya. Podem fer una mica de tast si ens dona temps. Ens trobaríem als típics aromes de la garnatxa blanca, podríem anar cap a la poma, podríem anar cap al préssec, l'albercoc. També és veritat que li agrada beure una mica d'hora, potser també és jove, busca un perfil més fresc, potser busquem menys pes, més lleugeresa, una mica més de frescor, més acidesa, llavors això segurament en boca ho trobarem. Bé, crec que si algú té l'oportunitat de tastar-lo, veurà que en boca té una bona frescor, té un nivell d'acidesa alt, però no arriba a molestar, simplement és perquè sol vermar uns 15 dies abans del que vermaria jo. Entenc que també hi ha una diferència d'edat, és evident, i també hi ha un canvi generacional, per tant, ella segurament està tallant vins pensant en gent més jove del que pugui pensar jo, però al final aquesta és una mica la gràcia, veure com des d'una mateixa vinya pots obtindre o pots oferir vins totalment diferenciats. I res, aquesta és la proposta. Que ho gaudiu tot plegat, ni que sigui de manera digital, i espero que ens puguem retrobar presencialment a la propera edició a Gandesa.